Déu envià l'àngel Gabriel en un poble de Galilea anomenat Natzaret a una noia verge unida per acord matrimonial amb un home que es deia Josep i era descendent de David. La noia es deia Maria. Déu te guard, plena de gràcia del Senyor. Ell és amb tu. No tinguis por, Maria. Déu t'ha concedit la seva gràcia. Tindràs un fill i li posaràs el nom de Jesús. Com podrà ser això si jo sóc verge? L'Esperit Sant vindrà sobre teu i el poder de l'Altíssim et cobrirà amb la seva ombra. Per això, el fruit que naixerà serà sant i l'anomenaran fill de Déu. També Elisabet, la teva parenta, ha concebut un fill de les seves belleses. Ella, que era tinguda per estèril, ja es troba al sisè mes, perquè, per Déu, no hi ha res impossible. Sóc l'esclava del Senyor. Que es compleixin en mi les teves paraules. La meva cosina, Elisabet, necessitarà la meva ajuda. Ets beneïda entre totes les dones i és beneït el fruit de les teves entranyes. Qui sóc jo perquè la mare del meu Senyor em vingui a visitar? Tan bon punt he sentit la teva salutació, l'infant ha saltat de joia dins les meves entranyes. Feliç tu que has cregut! Allò que el Senyor t'ha anunciat es complirà! La meva ànima magnifica el Senyor. El meu esperit celebra Déu que em salva, perquè ha mirat la petitesa de la seva serventa. Des d'ara totes les generacions em diran benaurada, perquè el Totpoderós obre en mi meravelles. El seu nom és sant, i l'amor que té els qui creuen en ell s'estén de generació en generació.